cada dia més gent d'arreu del món visita Barcelona per admirar el modernisme. Però saben que fins fa poc els barcelonins odiaven aquest estil artístic? Quina paradoxa! Aquest odi era conseqüència de la Guerra Civil, del franquisme o tenia altres causes? Què penseu d'un Josep Pla que ataca públicament i amb brutalitat el modernisme? Tot i que avui sembla difícil de creure, aquesta hostilitat ha estat present durant decennis. S'imaginen com seria Barcelona si haguessin triomfat les idees que exigien la destrucció del modernisme? Hi va haver una època en què el modernisme era considerat la nostra arquitectura nacional. Va enriquir tota la ciutat de Barcelona i, sobretot, l'Eixample. Per què, doncs, va ser objecte de campanyes sistemàtiques de desprestigi i de sarcasme per part dels nostres intel·lectuals més destacats? I no només això. Per què es van arribar a destruir edificis extraordinaris? Anem a pams. El nucli central de l'Eixample es va construir en només 30 anys. Malauradament, l'arquitectura que al principi s'hi enlairava empobria el paisatge. Era banal, repetitiva i adotzenada. Tot un barri sota aquell signe estètic hauria estat vulgar i avorrit. L'esclat del modernisme va trencar la monotonia. Cada edifici era únic. Havia nascut la diversitat i, a més, d'alt nivell artístic. Aquí, a Catalunya, i en concret a Barcelona, des de l'Exposició Universal de l'any 1888, s'estaven fent un tipus d'arquitectura diferent. El fenomen modernista va arrelar amb molta força a Barcelona i es va projectar per tot Catalunya i fins i tot la seva àrea d'influència, València i les Illes. Espanya, no. Espanya patia una forta decadència psicològica, política i econòmica, sobretot a causa de la pèrdua de les colònies, Cuba i Filipines. La societat catalana, en canvi, vivia una història ben diferent. Després d'una llarga decadència, començava un veritable renaixement. Els intel·lectuals modernistes voldran fer de Barcelona el París del migdia, el París del sud. Per què? Perquè no se'ls ha perdut res. És a dir, no poden aprendre res a Madrid. A Madrid és un lloc d'anar a pagar impostos i anar a fer de polític. Però, en canvi, la gent incuriosida per què està passant al món, mira cap al món, mira cap al nord. I a Europa naixia amb força un nou estil artístic. Una arquitectura espectacular lligada a un context innovador i reivindicatiu. Cada nació rebia un nom diferent. Serà el Jugendstil a Alemanya. A Àustria, Secessionstil. A Itàlia en diran Liberty. I a Bèlgica serà el 1900. Els snobs anglesos ho deien en francès, Art Nouveau.
i els snobs francesos ho deien en anglès Modern Style. Nosaltres hi vam donar un nom propi, modernisme. La paraula modernisme, segons com s'interpreta per sectors molt ultracatòlics, els hi fa por. La modernitat que plantejava aquest nou estil en tots els aspectes, principalment en l'àmbit de la filosofia i la ciència, va espantar l'Església Catòlica. Qüestiona les intromissions de la religió en qüestions estètiques o en qüestions de pensament, i aquí és on ve la topada. Pius X va condemnar el modernisme a cop d'encíclica, que el nostre bisbe Torres i Bages es va cuidar d'escampar i potenciar. Però les protestes de l'Església no aturen l'expansió del modernisme. Aquí, a Catalunya, es dona la paradoxa que els arquitectes integren motius religiosos en les seves obres i apareix una consciència clara de voler ser una nació moderna. La importància del moviment modernista català és que no és només a l'arquitectura, sinó que és l'afiançament de tota una cultura que vol ser, i aquesta potser seria la característica, cosmopolita, moderna, però alhora totalment tradicional, arrelada en la tradició. Un moviment artístic d'una força oceànica no podia quedar físicament ofegat. Per això vull mostrar com seria un modernisme obligat a esclatar només a dins la ciutat vella. La falta de perspectiva d'aquests carrerons estrets fa que algunes obres d'art quedin amagades i passin totalment desapercebudes. Com aquest esgrafiat de Jujol. L'arquitecte va dibuixar una petita joia de manera improvisada en una façana anònima, molt a prop del Palau de la Música. No fa goig i és molt difícil contemplar-la. Encara més greu és la ubicació del mateix palau. La grandiositat del conjunt arquitectònic ni és visible ni llueix en estar construït en un solar de dimensions reduïdes i tancat entre edificis i carrerons. Quan va ser inaugurat, el 1908, els fotògrafs no podien captar tota la façana angular de la porta principal. L'únic que ho va aconseguir va ser Alexandre Marletti, un pioner del fotoperiodisme al nostre país, que va confeccionar un objectiu que seria un precedent de l'ull de peix. Contemplant aquesta imatge, puc imaginar l'impacte que hauria provocat el Palau de la Música a l'Eixample. Estic convençut que l'objectiu de Marletti no hauria funcionat amb el Palau Güell. És impossible tenir una visió completa de tota la façana. El Palau Güell, encaixonat al carrer Nou de la Rambla, és per a mi un exemple clar de la manca d'exhibició i d'espectacularitat que podia haver patit el modernisme. Una espectacularitat que, en canvi, sí que va trobar a l'Eixample. Si avui podem afirmar que Barcelona és la ciutat modernista més important del món, és gràcies a l'excepcionalitat d'una generació d'arquitectes i dels seus col·laboradors. Realment s'està parlant d'un treball amb equip, L'arquitecte, per descomptat, donava la primera idea, allò que explicaves tu que Gaudí deia així, no? I ja només amb això ja entenien el que volia dir. Però després, a l'hora de la veritat, qui ho acabava eren els obradors. Que eren uns senyors que tècnica i socialment tenien un nivell, es tractaven de vostè amb l'arquitecte, no era un treballador que no sabia res. És gràcies a aquests artesans que les arts aplicades van triomfar amb una excel·lència mai vista. El modernisme portava un esclat de colors sense precedents.
La burgesia va voler anar a viure a l'Eixample. S'havia adonat que li oferia l'escenari perfecte per lluir i per mostrar-se. Era una burgesia de procedències molt variades. Uns fugien mig ofegats de Ciutat Vella. Altres venien enriquits després d'haver fet les Amèriques. I no hi faltaven els que fugien de les guerres carlines que arrasaven Catalunya i buscaven pau i seguretat a Barcelona. Es va encetar amb naturalitat una competència enriquidora. Calia presumir amb la casa més gran, la més alta, la més ornamentada, la més bonica i, per què no, la més provocadora. Deu haver una certa rivalitat, també, entre arquitectes i entre promotors, de dir, a veure qui fa la casa més original. I, evidentment, com tots sabem, la Pedrera va causar, diguem-ne, un gran rebombori. I també un punt anarquista dintre de la burgesia, no? De dir que sigui diferent de la... Exacte, fer cases diferents que cridin l'atenció, i això és extremadament original. Els proposo que m'acompanyin en un viatge que a mi em fa una il·lusió molt especial. El modernisme que fins ara hem vist és un modernisme públic i visitable. Però hi ha un altre modernisme amagat i al qual només tenen accés un grup de privilegiats. Són joies habitades. Aquesta vidriera que impressiona tant, crec que no hi era, oi? No, la veritat és que quan vam arribar a aquest pis estava tot tapat, era un magatzem d'estris escolars i la vam col·locar, llavors ara no es veu el típic pati de l'Eixample, però a canvi tens aquesta, nosaltres li dèiem sinfonia de colors, perquè quan entra la llum escampa per tot el marbre aquest blanc, aquest reflexe que sembla que estiguessis, diguem-ne, en un bosc encantat. Potser la part més apoteòsica d'aquest vitrall és la cua del pavó reial. Fixa't quina forma, i a més aquesta volumetria, diguem-ne, que el segueix, i la qualitat dels vidres. Això sí que és clarament Art Nouveau, aquí li diem modernisme, és de Lambert Escalé. El mestre... És el mestre amb la fusta. L'arquitecte Juli Capella va restaurar per iniciativa pròpia aquest principal de la Casa Felip. Avui és la seu d'una fundació privada i l'espai està tancat al públic. Aquesta làmpara, en realitat, estava tota esmicolada. Li havien tret les peces aquestes que semblen com safirs o rubís. I per què? De vidre, perquè la gent es pensava que eren pedres precioses. Què dius ara? Clar, aquesta és la casa d'un indiano, era un senyor molt ric, Felip, i totes aquestes peces... O sigui, són semblants amb aquestes... Exacte, aquests botons que semblen brillants, que semblen pedres precioses. Que venien d'Amèrica. Exacte, i les havien robat. En realitat només són vidres. Tot això ha estat amagat durant decennis. És una bona mostra del modernisme que creiem perdut. Això era com estava tot recobert, i de sobte anem traient... I va sortint tot això. I va sortint tot això. O sigui, uns mosaics, unes columnes de pedra... I aquesta caixa, què és? Bueno, això era la caixa de les columnes. Fixa't, cada columna estava recoberta amb aquests calaixos, tot el sostre tapat, i de sobte veiem que està ple de pintures, de tapissos, inclús, i clar, imagina't. Recórrer aquests espais m'obliga a elogiar el filòsof alemany Walter Benjamin. Als anys 30 parlava ja de l'Eixample com el barri d'Europa on hi havia més quantitat, però també més qualitat d'arquitectura modernista. Per què, doncs, quan tot sembla afavorir el triomf de la Barcelona modernista, apareixen les primeres veus crítiques? Reflexionem junts un moment. Quina seria la seva reacció
si algú avui pretengués aniquilar tota la decoració interior del Palau de la Música. I què replicarien si comparessin l'estètica de Gaudí amb la de les balenes? I si diguessin que la Casa Milà sembla una pedrera troglodítica? Qui hi havia darrere d'aquestes paraules tan despectives? El pontífex del noucentisme, Eugeni d'Ors, va començar el 1906 una campanya tremenda i sistemàtica contra el modernisme. Sentenciava que no tenia res a veure amb nosaltres. Era estranger, importat de les terres nòrdiques i emboirades d'Europa, irracional i bàrbar. El noucentisme intentava instituir un tipus d'art més civil, més seriós, més seriat, més institucionalitzat i no, diguem-ne, els exabruptes, entre cometes, que havien fet els modernistes. L'estil modernista havia passat a dominar-ho tot, també els usos i costums. Els modernistes combatius havien imposat la moda. Fumar i dur barret d'ala ampla, vestir de negre i lluir xalina, ostentar barba, bigoti i cabellera abundosa, tal com mostren els retrats del pintor Ramon Casas. Es barrejaven les qüestions purament de discussió arquitectònica i estilística amb qüestions de posicions polítiques, ideològiques. L'arquitectura modernista era l'arquitectura de la Renaixença, l'arquitectura de buscar una Catalunya nova, inclús amb un cert nivells d'independència, i en canvi el noucentisme és una arquitectura més d'acord amb les regles institucionals de la Generalitat o de la Mancomunitat. Esclar, tot això té els seus punts de fractura i de discussió i inclús d'una certa violència. Una violència que es fa freqüent als acudits de dibuixants molt populars i admirats de l'època. Junceda, Smith o Cornet fomenten l'antimodernisme amb la brometa i el sarcasme. El primer que va rebre va ser l'arquitecte Falqués, odiat pels fanals que havia plantat el 1906 al Passeig de Gràcia i que, sortosament, encara es conserven. Però el blanc de més acudits i més cruels va ser Gaudí, culpable d'una mona gegantina, la Casa Milà. El poble, tot seguit, la va batejar com la Pedrera. Els propietaris del Passeig de Gràcia van interpretar molt negativament l'aparició de la Pedrera, tant que van deixar de parlar els Milà. Van considerar que el descrèdit perjudicava l'avinguda i podia fer baixar el preu del pam quadrat. Aquest descrèdit no impedia que alguns atrevits desitgessin poder viure a la Pedrera. Hola, Carmen. Hola, Permanyer. ¿Qué tal? Qué ilusión, que Qué venga. bien, qué bien. Carmen Hola. Burgos porta mig segle aquí. ¿Qué tal? Quan hi va arribar, l'edifici de Gaudí no lluïa com ara. Hola. Bueno, pues pasa, pasa. La Pedrera, aquests anys 40-50, quin aspecte hi havia? Molt abandonat. Molt fosca i molt bruta. Les persianes estaven inclinadas porque es queían y por este patio tan bonito cruzaban antenas de televisión, hilos de teléfono, horrible. Y radera teníamos los alambres para tender la ropa. Y todo eran ropa tendida que hacía muy feo.
Ella és una de les poques privilegiades que encara viuen en una casa de Gaudí. Ha conservat el seu pis tal com va ser dissenyat per l'arquitecte. Mira, mi marido no me dejó quitar la cocina económica, porque me dijo que era un adorno, que era auténtica, y cuando han construido el piso de los turistas, me vinieron a copiar el suelo, la cocina, y la han copiado igual. Pertany al grup de persones enamorades del modernisme que ha anat sempre contracorrent, fins i tot en ple segle XXI. És veritat que van veure aquí, vostè i el seu marit, un rètol amb un balcó que deia es lloga? Bueno, se alquila. Sí, se alquila. I llavors, enseguida, se entusiasmó y lo alquiló. El meu sogre ja vivia aquí des de l'any 44 i va posar al pis de 600 metres quadrats la notaria i la vivenda, perquè li va entusiasmar la pedrera. I tothom li deia: ¿por qué et poses el despatx a la pedrera si no tindràs clients? Es un monstruo. Ahora me preguntan: ¿cómo puedes vivir en la pedrera con tantos turistas? Yo le digo: yo no me entero. No me entero de los turistas. Están en la calle. Gaudí hizo unas casas absolutamente silenciosas. Però la genialitat de Gaudí no va evitar que la nostra intel·lectualitat més prestigiosa milités contra el modernisme. Edificis ara catalogats com a patrimoni de la humanitat van concentrar les crítiques més enfebrades i els odis més acarnissats. El Palau de la Música va ser batejat amb el despectiu Palau de la Quincalleria Catalana. Per al poeta Carles Riba semblava com un grano ferrat i Salvador Espriu dictaminava que resultava d'un mal gust delirant. Als anys 30, la prestigiosa revista Mirador publica sota un títol provocatiu: l'obra arquitectònica de Domènech i Muntaner va néixer tarada i restarà tarada tota la vida. El poeta Foix, el 1920, i a la revista La Cònsula, va publicar una llista nodrida de tot el que desqualificava com la Barcelonota. Hi constaven les cases modernistes de l'Eixample i el Palau de la Música. Aquest ambient va aconsellar en aquells anys disfressar aquest conjunt musical femení, obra dels artistes Arnau i Maragliano, que ornamenta la part posterior de l'escenari del Palau de la Música. Per evitar enderrocar-lo, que era el que volia la pressió de l'opinió pública, van pintar-lo de fosc perquè passés inadvertit. Recentment s'ha restaurat i se li ha retornat el color original. Sobre el Palau de la Música, Josep Pla va fer la crítica més brutal. No pediré la demolición porque esta palabra es muy gruesa y de grano muy rasposo. Además, las obras están muy caras. Sí creo, en cambio, que está en el ánimo de todo el mundo la necesidad de transformar esta alocada y delirante barraca en otra donde se pueda escuchar un concierto sin tener la necesidad de cerrar los ojos o sin que le vengan a uno ganas de pedir un pico i una pala. Aquest article de Pla va ser publicat el 1942 a la revista Destino, la Bíblia de la burgesia. Quan jo treballava als anys 60 a Destino, un dia em vaig trobar sol fent companyia a Josep Pla. Vam parlar de moltes coses, però també vam parlar de Gaudí. I llavors ella es va adonar que jo admirava a l'arquitecte.
i acte seguit es va trenar aquest diàleg breu però contundent. Que potser li agrada la Sagrada Família? Em va preguntar. I jo li vaig replicar, m'agrada molt més l'església de la colònia Güell, però Déu-n'hi-do. Tiri, home, tiri, senyor Permanyer, que no veu que la Sagrada Família és com uns immensos menuts de gallina? Van ser comptats els artistes i escriptors que no es van deixar arrossegar per la moda antimodernista. Dalí va ser l'únic que va defensar el modernisme. L'artista residia a París, a l'ombra protectora de l'amo del surrealisme, André Breton. El pintor el va convèncer que aquesta era una causa per la qual calia lluitar. El 1934, a Minotaur, la revista oficial dels surrealistes, Dalí publica un reportatge amb fotografies de Man Ray sobre l'arquitectura modernista barcelonina. Malauradament, aquella publicació tan minoritària no va tenir cap repercussió. La campanya de desprestigi va tenir dos moments ben diferenciats. Abans de la Guerra Civil, l'antimodernisme no va anar més enllà d'emprar només arguments ideològics i artístics. La destrucció física va venir després. Un dels primers enderrocs el va patir la Casa Lleó Morera. La reforma per fer una botiga de moda mutila tota la planta noble, plena de decoració modernista. Les nimfes cisellades pel rellevant escultor Eusebi Arnau, en comptes de ser desmuntades i venudes, eren destruïdes a cops de mall a la mateixa vorera. El porter de la finca, un sentimental, en va recollir i conservar els caps. Dalí em va explicar que els va comprar per 5.000 pessetes. Un d'ells té l'honor de ser conservat al mur del pati del seu museu a Figueres. Abans de la guerra, la discussió era molt teòrica, era una discussió intel·lectual entre uns filòsofs, pensadors, contraposant dos actituds artístiques. Després de la guerra ja van intervenir factors que eren ja inclús econòmics, i el cas que cites de la Lleó Morera és paradigmàtic en el sentit de que es volia crear una imatge de moda nova, i això requeria trencar amb lo antic i oferir una imatge, diguem, en aquell moment més moderna, no? La que sortien a les revistes. Unes vegades, la causa de la destrucció eren els canvis estètics imposats per la moda. En d'altres, tots van veure que se'n feia un ús inadequat, abandonant a la seva sort algunes d'aquestes joies arquitectòniques. Casa Ramona és l'edifici industrial més artístic que es conserva a Barcelona. Después de la guerra pasó a ser cuartel de la Policía Armada, con sus caballerizas y sus coches. El edificio estaba muy mal conservado. La Policía Armada no tenía presupuesto y por lo tanto aquello que se caía no se reponía, o bien elementos como los patios ingleses que están ahí al lado
estos elementos, si se estropaban a claraboya, se tapaba. L'arquitecte Francisco Javier Asarta ha estat l'encarregat de la rehabilitació d'edificis modernistes tan destacats com la Pedrera, la Casa de les Punxes i Casa Ramona. En los sótanos, diseñados por Puig i Cadafalch, habían hecho una galería de tiro, por ejemplo. O un sector de las naves estaba ocupado por los caballos, con todo lo que significa, lógicamente, de maltrato de los caballos hacia la arquitectura. La suerte es que la Policía Nacional nunca tuvo demasiado dinero, lógicamente, para deformar o alterar la arquitectura. Se dedicaban a la mera conservación que necesitaban para el día a día. Sort que la ruïna econòmica de la postguerra va evitar una major destrucció arquitectònica. Perquè enderrocar i construir sempre és car. El Palau Güell, obra magistral de Gaudí, també va ser salvat in extremis. El 1944, la propietària, Carme Güell, el va posar a la venda. Era l'època en què les ofertes immobiliàries sempre s'anunciaven penjant només un tros petit de roba blanca a la façana. Un milionari nord-americà el va voler comprar i fer una bogeria. Desmuntar-lo i endur-se'l al seu país. En l'últim moment, la Diputació de Barcelona va aturar l'espoli. Però a l'Eixample continuaven les barbaritats. Un exemple, la Solución Vertical. Saben què era? Una ordenança municipal de 1948 que va donar permís per afegir als edificis 2 pisos més. Penso que va ser una de les mesures urbanístiques més irreparables i perverses del franquisme. Atacava directament la façana i el coronament dels edificis, els elements més vistosos del modernisme. A causa de la crisi econòmica, els propietaris exigien poder augmentar els lloguers. La dictadura no ho va acceptar i va imposar la Solución Vertical. Fatalment, les remuntes, que es van escampar per tota la ciutat, mutilaven un horitzó arquitectònic únic. El més significatiu és que els propietaris no van tenir mala consciència d'estar destruint les façanes de les seves pròpies finques. La remunta més greu afecta la Casa Batlló i es va fer a l'edifici del costat. És a dir, aquest edifici de la cantonada del Passeig de Gràcia en Aragó, al costat de la Casa Batlló, és una vergonya. No pot ser que un tresor, una joia com la façana de la Casa Batlló estigui massacrada per una massa tonta i sense cap interès i fora de qualsevol estil més o menys reconegut. No hi ha dubte que la façana d'aquesta casa mereix la màxima visibilitat. Però això no ho va tenir en compte l'arquitecte que va perpetrar la remunta. Que és de l'any 62 i és del Josep Soteras, arquitecte municipal. Sí. Aquell que deien, si quieres construir en las aceras, telefonea a Soteras. Sí. 4 plantes va aixecar. I si quieres construir-ho ahí, telefonea a Bordoy. A més de les aberracions fetes contra el paisatge urbà amb les remuntes, encara es van provocar pèrdues més irreparables i doloroses. Situada al xamfrà de Còrsega amb Balmes, la Casa Trinxet era una afinada creació de Puig i Cadafalch. Tenia una formidable ornamentació interior amb enormes murals del gran pintor Joaquim Mir. Me dolió muchísimo. Yo la había visitado y me quedé horrorizado. Vas veure tots els murals de... Todos los murales también.
nosaltres encara ens en recordem d'aquell edifici i realment com va caure. Potser l'edifici de Puig i Cadafalch, amb què la integració d'arts aplicades i decoratives era més important. Tot i les protestes d'alguns sectors culturals, aquella joia modernista va ser destruïda el 1967 sota el mandat de l'alcalde Porcioles. L'enderroc va anar acompanyat d'un procés d'eliminació de tot allò que fos vendible a la menuda. El perill de la destrucció de la casa Trinxet és que podia contaminar i acabar l'enderroc de moltes cases de Puig i Cadafalch, que trobo que és un conjunt molt interessant. Sense cap respecte i només en 3 decennis, Barcelona va veure com es destruïen edificis magnífics. El Palau Simón, la Casa Llorac, la Casa Sitjar, Juncadella. Les fotografies reforcen la magnitud de la pèrdua. Aquesta és una supervivent, la Casa Fuster. Per a mi representa l'altra cara de la moneda, el que es va salvar. El 1963, la companyia elèctrica Enel va comprar aquesta casa de Domènech i Montaner. La seva intenció era enderrocar-la per poder-hi aixecar un gratacel, la Torre Barcelona. Era un projecte amb bones intencions modernes, però amb males intencions històriques, perquè enderrocava un dels edificis més bonics de l'última època d'en Domènech. Un grup d'arquitectes, encapçalats per Oriol Buigas, va publicar llavors una carta de protesta per evitar l'atemptat. Precisament l'any 63 sorgeix la màxima sensibilització tant dels arquitectes com del públic en general respecte al patrimoni i sobretot del modernisme. Com tu saps molt bé, Oriol Buigas en aquell any fa un número especial de quaderns d'arquitectura dedicat a Domènech Montaner i en aquest número es reivindica, entre altres coses, el passat d'aquesta casa. Era una època que tots teníem moltes tertúlies arquitectòniques, no com ara, que ningú es veu, ningú es troba enlloc, tothom està massa enfeinat, tothom es dedica a fer peles i ningú es dedica a discutir cultura. Hi havia un ambient de comentari apassionat sobre el que estava passant a Barcelona. En aquells mateixos anys, la Pedrera havia caigut en una degradació que feia témer el pitjor. El principal era ocupat per un bingo. Al subsol s'havia instal·lat un mercat hippie d'allò més tronat. I la part superior de l'edifici havia estat compartimentada amb poc respecte estructural per fer-hi 13 apartaments dissenyats per l'arquitecte Barba Corsini. Yo era un defensor de los apartamentos y cuando se llegó el momento de decidir recuperar el espacio original de Gaudí o mantener los apartamentos, hubo diálogo, mucho diálogo con el Ayuntamiento y con la Generalitat y al final se llegó a una solución salomónica. Conservamos 2 apartamentos de Barba y el resto del espacio se recupera el espacio original de Gaudí. El problema ¿cuál fue? Que cuando empezamos a derribar y empezamos a entender mejor los apartamentos, vimos que había manipulación de los arcos diafragmáticos y algunos incluso sustituidos por pórticos metálicos. Con lo cual descubrimos que la estructura del desván no trabajaba ya como la había proyectado Gaudí. El dilema fue claro entonces. Si tenemos que reforzar la estructura de los apartamentos de Barba y luego maquillarlos haciendo arquitectura Barba, hubo un momento de reflexión y se dijo, los derribamos todos y recuperamos todo el espacio auténtico de Gaudí.
Per a mi i per molts barcelonins, les desaparicions d'establiments públics van resultar desoladores. Eren llocs viscuts i estimats. Crec que la peça més enlluernadora va ser el Cafè Torino. Era el xamfrà del Passeig de Gràcia i Gran Via. No solament exhibia una façana formidable, original i artística, dibuixada pel decorador Ricard de Capmany, sinó que cada espai interior havia estat projectat per arquitectes de la categoria de Gaudí, Puig i Cadafalch o Falqués. Molt a prop del Torino, al carrer Casp, hi havia el Cafè Novedades. Era el més gran del Passeig de Gràcia, amb finestrals enormes i llums de gas exuberants. Tot i la campanya de desprestigi, cap al 1950 hi havia encara a Barcelona més de 1.200 espais modernistes. Hotels, restaurants, botigues, conservats sense gaires modificacions. L'escriptor francès Georges Steiner la va encertar en sentenciar que els cafès encarnen l'estil de la civilització europea. Hans Christian Andersen va descriure amb minuciositat Barcelona en un llibre de viatges i va dedicar aquest elogi als seus cafès. Són els millors d'Europa. Van passar els anys i la decoració encara va millorar, aquesta vegada sota la inspiració modernista. De tota aquella magnificència dels cafès no en queda res. Quatre Gats, el nom d'un supervivent, però que també qualifica pejorativament aquest desert. Hi ha espais, en canvi, que s'han preservat gràcies a l'activitat comercial. Com aquest edifici on vivia i tenia el seu estudi el pintor Ramon Casas. Quan vam entrar aquí, a mitjans dels 80, el que ens vam trobar quasi no tenia res a veure amb el modernisme, perquè tot estava tapat, pintat de gris. L'anterior usuari de l'espai era la UCD i van entrar aquí, com ara es diu, a sac. Van decidir que tot ho pintaven del mateix color, marbres, fusteries, absolutament tot. I llavors el modernisme quedava totalment ocult a darrere. Fa anys que camino per l'Eixample i sempre descobreixo petites joies. Amagat en un edifici anònim, aquest ascensor de Jujol s'ha conservat gràcies a la sensibilitat dels seus propietaris, fins i tot en èpoques en què l'ambient no hi ajudava gaire. Vull recordar que el territori privat no ha estat mai subjecte a control ni vigilància. Ningú no els podia impedir que fessin el que volguessin. I encara avui no es pot prohibir si no es tracta d'obres qualificades amb la categoria de monument nacional. Barcelona, en el que hi ha dintre de l'Eixample, i no l'Eixample, però sobretot l'Eixample, és un tresor incalculable. Per tant, Barcelona és un cau d'art, de riquesa i d'esplendor. El respecte que molts propietaris han demostrat vers el modernisme considero que té molt de mèrit. Perquè gràcies a aquest respecte encara avui puc visitar una casa que sembla sortida d'un conte de fades. Perdre's dins de la casa Comalat arriba a ser torbador. Es va construir al mateix temps que la Pedrera i hi van treballar els artesans del Palau de la Música i l'Hospital de Sant Pau.
és un dels espais on es dona una concentració ornamental més important de ceràmica, esgrafiats i vitralls. Quantes peces modernistes com les de la Casa Comalat continuen amagades? No ho sé. El cert és que no ho sap ningú. Hi ha moltíssimes que encara estan amb l'anonimat, perquè des del primer dia que es van situar en una casa determinada, han estat allà i aleshores no les ha vist gairebé ningú. Fernando Pinós és un antiquari que va apostar pel modernisme quan era rebutjat per tothom. Per les fogueres de Sant Joan s'han cremat veritables obres d'art d'aquest estil i d'altres estils. Els encants de Barcelona en aquella època i durant molts anys era un lloc on arribaven tota mena de mobles i tant modernistes com no. I el modernisme gairebé moria allà mateix. Recordo que els vitralls, per aprofitar el plom, es trencaven els vidres i potser un vitrall meravellós havien tret 10 quilos de plom i això era el profit que tenia aquella persona que havia comprat aquest moble. El mobiliari modernista ha suportat molt malament els canvis generacionals. Resultava tan fàcil desfer-se'n. O sigui, els que havien rebut una herència o que els pares ja eren grans i es volien canviar de pis o volien actualitzar-lo, ho feien en detriment d'aquestes meravelloses obres d'art que mai més es podran recuperar perquè no existeixen. Quan em vaig dedicar a escriure sobre Barcelona, aquell seguit d'actes vandàlics em van cridar l'atenció. Sospitava que la culpable era la dictadura franquista. Vaig descobrir, però, que el responsable era el noucentisme. Qui em va donar la clau? Va ser aquesta frase reveladora de Gustave Flaubert. El mal gust és el gust de la generació anterior. Per tant, la persecució del modernisme no era només una baralla estètica, sinó essencialment la conseqüència directa d'un xoc generacional. Es tractava de matar el pare. No sé si és en aquest sentit que el noucentisme va necessitar destruir el modernisme. Segurament té molt més a veure amb això, una necessitat de reafirmar uns gustos, un estil propi respecte a la generació anterior. Es barreja segurament el desig de ser diferent a l'entorn del qual vinc, del meu passat, també es barreja segurament amb el propi comerç i amb els propis interessos d'una indústria. Va ser un estil arquitectònic que va donar molta feina a una sèrie d'artesans que contribuïen molt a l'economia i que llavors alimentava molt la pròpia economia catalana. Després evoluciona la indústria i anem cap a una indústria molt més pesada, una indústria en sèrie, i tot això també obliga a destruir segurament un tipus d'art, no? Внутреннего дворика. С правой стороны вот эта пристроечка более светлая. Sono i frutti che si utilizzano per la messa. Guardate. Resulta difícil entendre el rebuig que successives generacions han mantingut contra el modernisme, veient l'admiració que desperta avui. Aquest canvi radical no va sorgir d'aquí. Va venir de l'estranger amb el reconeixement internacional de Gaudí en una exposició inaugurada el 1952 a Nova York. El reconeixement del modernisme passa per dos camins. Un, pel camí Gaudí. És a dir, hi ha un moment que et dones compte que Gaudí era un arquitecte importantíssim i veus que no s'explicaria Gaudí sense explicar tot el seu entorn, l'entorn de tota l'arquitectura modernista. I per l'altra banda, quan et mires una mica objectivament la ciutat de Barcelona, veus que sense modernisme no hi hauria ciutat de Barcelona. La nostra és una societat que ha fet del debat un signe característic. Enlloc del món, la discussió sobre el paisatge urbà és tan viva com aquí, i aquesta particularitat s'ha fet palesa en el modernisme. Crec que hem d'aprendre una lliçó. L'art o la literatura condemnats al menyspreu tenen remei.
es reediten els llibres i els museus tornen a penjar aquells quadres o aquelles escultures que havien estat relegades al magatzem. La destrucció arquitectònica, en canvi, no té remei. El Palau de la Música Catalana i la Pedrera mai no podrien ser reconstruïts.